dibuixarem una caroteca, que és com una biblioteca, però de cares. I ho farem a partir dels dibuixos del cartell de l'obra de teatre Les 7 diferències. Primer, heu d'imprimir els arxius de la caroteca en un mateix full, de manera que queden 4 rostres per una cara i 4 rostres per l'altra cara. Una vegada imprès, heu de completar els dibuixos. Com més diferents siguen i més creatius i detallats, millor quedarà. Després, retalleu per la línia de punts i doblegueu les cares. Veureu com els rostres es mesclen i creen tota una biblioteca de cares. Envia'ns la teua caroteca al nostre blog per a que tothom la puga veure. De segur que serà molt divertida.